El carnaval dels animals. Un conte de Elisabetta Galidi. el rei lleó el confonen amb un os i comença alrededor dels animals. Organitza una gran desfilada, un carnaval de grans. Els galls, les gallines, Les tortugues. Els amions. Els cangurs. els ases, els peixos, Els ocells. L'elefant. Cigne. són els convidats a desfilar. D'aquesta manera tan divertida, els nens i les nenes coneixeran els animals i no els confondran. El conte ha sigut divertit i m'ha fet riure sobretot per les rimes. I quan la senyoreta imitava els sons dels animals. M'ha semblat especial que el conte es llegeix amb música de fons i que cada animal té la seva cançó. I és una manera divertida d'escoltar música clàssica. La rima que més m'ha agradat ha sigut són els ases orelluts, llenguallargs i caparrots, els que venen bramant en aquell precís instant. Us recomanem aquest llibre.